Hablamos de generación. Si me sent part d'una generació? No. No, me sent com a molt individual. No crec que hi hagi una generació d'artistes de les Illes Balears. No, tampoc no me sent que formi part d'aquesta generació. Pues te diría que no, me siento parte de una generación. Me he sentido siempre como una especie de satélite dentro de esta generación. Es que incluso la idea de generación me da un poco de miedo, porque ¿qué generación si yo llevo pintando 3 años? No sé si existeix una generació amb la qual jo me pugui identificar, sinó que més bé existeixen actituds. Me incluyo en la generación nacida y vivida en la precariedad. Tenc ganes que quasi me caduqui el carnet jove per aferrar-me en el front y deixar de ser artista emergent. Considero de una generación en general que nos hemos encontrado con un contexto geopolítico concreto. Sí que veo que hay claramente unas modas y unas maneras de hacer que son las que se venden y las que funcionan, las que se premian, las que se muestran. Quizás me siento más relacionado en cuestiones de temáticas que no de procedencia política, ¿no? O geográfica. Somos esponjas de lo que tenemos alrededor y esto es lo que nos forma. I dins una generació on el disseny està molt potent, la moda, on els mitjans són molt potents, on la globalització, on internet té molta importància, on... Pues sí, crec que això sí que m'identifica amb això. Sí que me sentí muy identificado con el mundo del graffiti porque es muy cerrado y... Encuentro ciertos vínculos y ciertos intereses comunes y eso siempre es interesante, y los que no son comunes también, ¿no? Pienso que inevitablemente somos muchos los artistas que trabajamos en la misma línea. Home, sentir-se part d'una generació és molt relatiu, no? Perquè on poses la frontera, no? Hi ha gent que ha nascut als anys 90 que pot ser també propera generacionalment i gent nascuda més a principis dels 80 no tant. Sí que veig que tinc moltes coses en comú amb gent de la seva generació, 5 anys abans, 5 anys enrere. La qüestió generacional ho veig més com un debat, no tant com una qüestió de dates que te toca viure. Potser hauríem de pensar, tornar a replantejar aquesta pregunta d'aquí 10 anys. No sé si haurà canviat, si realment es podrà com parlar d'aquest concepte generacional, però en aquest moment ho veig com que ara ha de passar un temps per poder parlar d'això.